fer història. Coneixeu alguna llegenda? Ja sabeu que les llegendes són narracions populars que acostumen a barrejar elements reals i elements imaginaris. Potser la més coneguda és la llegenda de Sant Jordi i el drac, amb el cavaller, la princesa, el monstre i la rosa. I, depenent d'on visqueu, potser en coneixeu alguna altra, com la llegenda del pont del Diable, o la del pic dels Encantats, o la del monstre de Banyoles. Alguna d'aquestes també us sona, oi? Doncs avui us parlarem d'algú que va ser protagonista d'una llegenda que moltíssima gent, fins i tot estudiosos i historiadors, van creure durant molts anys que era veritat. De fet, encara avui hi ha gent que es pensa que és veritat. És la llegenda de les quatre barres de sang que explica l'origen de la senyera catalana. I el seu protagonista és un comte que, tot i que el podem titllar de llegendari, us podem assegurar que va existir i que va fer història. Sabeu com es deia? Guifré el Pilós. Abans de conèixer el nostre protagonista, ens hem de situar una mica, perquè ara fa 1.200 anys Europa no s'assemblava pas a l'Europa d'avui dia. Viatgem fins al segle IX, a l'edat mitjana. En aquells temps encara no existia Catalunya. Bé, ni Catalunya ni cap altre país d'Europa com els que tenim avui dia. Per tot arreu hi havia un bon embolic de reis i regnes, i les batalles, les conquestes i les revoltes eren freqüents. Un dels grans imperis que hi havia a Europa era el dels francs, que dominaven els territoris que avui dia són França, Bèlgica, Països Baixos, Luxemburg, Suïssa i el nord d'Itàlia i l'oest d'Alemanya. Un bon imperi, ja ho veieu. I en aquell temps, la península Ibèrica la controlaven gairebé tota els guerrers andalusins de l'emirat de Còrdoba, que eren musulmans. Tot i que els Pirineus feien de frontera natural, els andalusins de vegades travessaven les muntanyes per fer atacs llampec en terra de francs a la recerca de botins i d'esclaus. Cansat d'aquests atacs, el rei dels francs, que era Lluís el Pietós, va decidir passar al contraatac. Va anar amb els seus soldats en terra dels musulmans i va conquerir les ciutats de Girona i Barcelona. Els andalusins van quedar per sota de les línies que marcaven els rius Llobregat, Cardener i Segre i la Serra del Montsec. Majestat, què anem de fer d'aquestes terres que hem guanyat els andalusins a la península Ibèrica? Ens serviran de defensa. Seran un bon escut. I posarem a manar una pila de comtes que ens siguin lleials i així impediran el pas dels musulmans als meus dominis. I és així com pels vols de l'any 800 van aparèixer els comtats de Ribagorça, Pallars, Urgell, Cerdanya, Rosselló, Besalú, Girona, Empúries i Barcelona. De mica en mica els francs van anar donant confiança als nobles locals d'aquests indrets que van prometre defensar els comtats en nom dels francs. A cada comtat hi manava un comte i era una persona que tenia un poder molt gran sobre aquell territori i feia d'administrador, de jutge i de cap militar. En aquest període, els comtes eren com una mena de funcionaris. El rei dels francs els nomenava i els feia fora al seu gust. Un dels comtats més importants era el de Barcelona, que en pocs anys va arribar a tenir fins a 12 comtes diferents. El sisè va ser Sunifred I i el dotzè va ser el seu fill, el nostre protagonista, un home anomenat Guifré, del qual es diu que era tan pelut que tenia pèl on allà els homes no n'acostumen a tenir. I per això se'l va conèixer com a Guifré el Pilós. Això que els reis o els comtes tinguin malnoms és un costum que s'ha mantingut fins fa relativament poc. Es podien originar a partir de trets físics o d'aspectes de caràcter o d'anècdotes rellevants. I n'hi ha de molt divertits. En el cas dels reis dels francs, abans hem parlat de Lluís el Pietós, però el seu fill, que és qui va ser comte de Barcelona, Sunifred I, va ser Carles el Calb. I el fill d'aquest, que va fer comte de Barcelona, Guifré el Pilós, va ser Lluís II el Tartamut. A Catalunya, a part de Guifré el Pilós, n'hem tingut un bon grapat de reis o comtes amb sobrenoms curiosos. Joan I el Caçador, Ramon Berenguer II el Cap d'Estopes, Pere II el Gran, Pere III el Cerimoniós o el del Punyalet, Joan II el Sense Fe... I a Espanya també n'hi ha hagut de sobrenoms divertits i podem trobar monarques que han passat a la història amb malnoms com el Garàs, l'Impotent, la Boja, l'Embruixat...
Però tornem a Guifré el Pilós. Era l'any 878 i Guifré, que tenia 38 anys, ja governava els comtats d'Urgell, Cerdanya, Girona i Barcelona. No està gens malament, oi? Però no era pas una feina fàcil. Sabeu quants habitants tenia la ciutat de Barcelona? Avui dia en té més d'un milió i mig, però al segle IX només en tenia 2.500. Mentre que Còrdoba, la capital dels seus enemics andalusins, en tenia 300.000. Tot i que als musulmans no els interessés gaire reconquerir les terres del nord de la península, tampoc no els interessava que els seus enemics francs es fessin forts. Per això, de tant en tant, feien ràtzies. Sabeu què és una ràtzia? És el nom que rep un atac que es fa cap a algun lloc només per robar o per destruir. Les més terribles eren a l'estiu. Els andalusins reunien de 10.000 a 30.000 combatents, viatjaven fins a territori enemic, saquejaven i ho arrasaven tot i se'n tornaven a casa. Per culpa d'aquestes ràtzies, molta gent del sud havien acabat refugiant-se als Pirineus, on estaven més segurs. Però allà la quantitat de conreus i de bestiar era molt limitada i la gent passava gana. I veient com quedaven distribuïts els seus comtats i on s'aplegava la gent, Guifré va tenir una gran pensada. Tinc dos comtats al Pirineu i dos comtats arran de mar. Si els uneixo, el meu territori cada cop serà més gran i més fort. Però, Guifré, si baixem cap a la plana, a la zona del Baix Gerona i el Baix Berguedà, correm el perill de ser atacats pels andalusins. I si us quedeu als Pirineus, correu el perill de morir de fam. La plana ens ofereix bona terra per conrear-hi bones collites. Només hem d'anar guanyant aquest territori a poc i defensar-lo amb noves fortificacions i guerrers. Els nobles hi van accedir i de mica en mica van anar guanyant territori i Guifré va veure que ell també hi guanyava. Baixant la població de les muntanyes augmentava els seus dominis i amb més collites, més impostos que li pagaven. I Guifré viatjava per tots aquells dominis escoltant l'opinió de tothom a l'hora de prendre decisions importants, especialment els consells de la seva dona, Guinidilda d'Empúries, que gaudia d'una gran autoritat dins del clan familiar. En tots els documents oficials de Guifré hi apareix la seva signatura. Les terres baixes eren bones i s'anaven omplint de famílies senceres que s'instal·laven i començaven a conrear-les. Però, és clar, cada cop que s'avançava una mica cap al sud, la gent s'exposava a ser atacada pels andalusins. Viure a primera línia de frontera era molt perillós, per això Guifré hi enviava soldats i també jutges i cobradors d'impostos. Senyor Guifré! Tenim algunes zones on no hi vol anar ningú, perquè diuen que no és just arriscar la vida per conrear les terres que ni tan sols els pertanyen, vivint permanentment exposats als perills d'una ràtzia. Els entenc perfectament i he pensat en una solució. Quina, senyor? Una nova norma. Si un pagès s'instal·la en unes terres que no tenen amo i les treballa durant 30 anys seguits, a partir de llavors se les podrà quedar. Uau, quina gran idea, senyor! D'aquell sistema que Guifré va instaurar per afavorir el repoblament de les terres, se'n deia aprisió. I es va convertir en un reclam molt llaminer per molta gent que mai no havia tingut res de res, tret de la força dels seus braços. I aquesta idea va funcionar la mar de bé. Molta gent es va decidir a repoblar aquelles terres de ningú. Senyor Guifré, cap a la zona de Cardona no hi vol anar a viure cap pagès. Ni amb el sistema d'aprisió? No, senyor. Em penso que seguirà sent terra de ningú. No m'ho puc permetre. L'única manera de tenir uns dominis forts i poderosos és que estiguin totalment repoblats. Ja, però què hi podem fer? Situacions desesperades requereixen mesures desesperades. A tots aquells que s'atreveixin a anar a viure a Cardona, els perdonaré tots els crims que hagin comès. I va funcionar. Però podeu suposar que en aquelles contrades hi van anar per a uns pagesos, com ho diríem, una mica guerrers, oi? Els dominis de Guifré el Pilós cada cop eren més grans, cosa que no va agradar gens als senyors musulmans de Lleida, que veien amb preocupació com a poc els homes de Guifré, a qui ells anomenaven bàrbars del nord, s'instal·laven cada vegada més a prop. El cabdill d'aquella part de la frontera andalusina era l'Ubin Muhammad. Els cristians no paren d'avançar. Els hem d'aturar com sigui. Vol dir que cal patir, senyor? S'estan quedant terres que ni nosaltres volíem. Però ja els tenim massa a prop. Hem d'impedir que es quedin la zona del Solsonès i a mines de ferro que hem de controlar nosaltres.
i a les vores del riu Segre s'hi troben palletes d'or. Tampoc vull que hi arribin. No els feia cap gràcia que els repobladors cristians s'acostessin a les riques terres agrícoles del Pla de Lleida. Si les arribaven a dominar, obtindrien bones collites, estarien més ben alimentats i es farien més forts. Així doncs, van reforçar les fortificacions de les seves ciutats principals, Lleida, Balaguer i Montsó. Guifré el Pilós i Lubin Mohammed eren rivals, eren enemics, però tenien moltes coses en comú. Tots dos provenien de famílies nobles i tots dos volien governar lliurement i treure's de sobre els senyors que els manaven. Guifré els francs i Lubin Mohammed els cordobesos. I una altra cosa que tenien en comú era el que els enfrontava. Tots dos volien controlar el mateix territori. Només hi ha una manera d'aturar aquells bàrbars de les muntanyes. Quina, senyor Mohammed? Oblideu els atacs Yampec i les ràgies. Farem un atac definitiu. Atacarem el comtat de Barcelona. Era l'11 d'agost de l'any 897 quan Lubin Mohammed i Guifré el Pilós es van trobar cara a cara. Segurament va ser en un indret estratègic que comunica les contrades pirinenques de la Cerdanya i el Cadí amb el Bages. Cadascun duia els seus centenars de soldats i va quedar clar que d'allà només en sortiria viu un. Els guerrers van esperonar els seus cavalls amb força i van carregar. Aquell dia a Guifré se li va acabar la sort. En aquella batalla va rebre una ferida mortal de llança de la qual no es va poder recuperar. El comte va morir, però va néixer la llegenda. Els posteriors reis catalano-aragonesos van voler honorar la seva memòria i van destacar la lluita de Guifré contra l'islam. Fins i tot el van arribar a mitificar, donant-li el títol de pare de la pàtria. Al segle XVI, és a dir, més de 600 anys després, va aparèixer en un llibre valencià una llegenda de la qual se'n coneixen almenys 7 versions diferents i que estem convençuts que segur que us sonarà. I és aquella llegenda que relaciona Guifré el Pilós amb el naixement de la senyera catalana. L'heu sentit mai? De fet, hi ha molta gent que només coneix a Guifré el Pilós per aquest fet. Diu la llegenda que Guifré va anar a ajudar l'emperador franc Carles el Calb a lluitar contra els normands. Guifré va guanyar, però va quedar malferit. L'emperador va anar a la tenda d'aquell guerrer tan valent i fidel que restava estirat al llit i li va dir: com a recompensa per la vostra victòria, aquí teniu el vostre escut d'armes. Va mullar els 4 dits de la mà a la sang de la ferida de Guifré i els va fer lliscar de dalt a baix sobre l'escut, que era daurat i llis. I així naixia la senyera amb les 4 barres vermelles. Aquella història tan emocionant va tenir un èxit brutal i durant molts anys la van donar per certa fins i tot molts historiadors. Però era impossible que fos veritat, sobretot per dos motius. El primer és que l'emperador Carles el Calb va morir 20 anys abans que Guifré. I el segon encara és més definitiu. Resulta que en temps de Guifré el Pilós els nobles encara no tenien escuts d'armes. Aquest costum va aparèixer a Europa 2 segles després de la seva mort. Però no cal pas inventar-se cap història ni cap llegenda per veure la importància que va tenir Guifré el Pilós. A part de tot el que us hem explicat, va fer un grapat de coses més, com per exemple fundar els monestirs de Santa Maria de Ripoll i Sant Joan de les Abadeses. I abans de la seva mort, va deixar les seves possessions directament als seus fills, sense demanar permís a l'emperador franc. A partir de la seva mort, el títol de comte de Barcelona va passar a ser hereditari i així va néixer el llinatge del Casal de Barcelona, que va durar 500 anys. Sí, la llegenda que li atribueix el naixement de les 4 barres és falsa, però és innegable que Guifré el Pilós va fer història. Si vols conèixer més sobre Guifré el Pilós, entra a petitsapiens.cat. Endinsa't en la seva història amb els jocs interactius que trobaràs al web. Van fer història, un podcast de Petits Sapiens produït amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Aquest Nadal et convidem a emprendre un viatge fascinant, a navegar en el temps i descobrir un munt d'històries i museus increïbles.
Els coneixes tots? Pots comprovar-ho amb la nova col·lecció de llibres Cerca i troba dels museus catalans. Participa en les activitats i tallers que han programat per aquestes vacances. Consulta la programació al web patrimoni.gencat.cat/Nadal. No t'ho perdis. Aquest Nadal, cerca i troba els museus de Catalunya.